Jo faig una crida a tota la gent que està llogant casa seva de forma il·legal a la ciutat de Palma, que, evidentment, deixin de llogar d'aquesta manera, perquè actualment està il·legal i és prohibit i és susceptible de tenir una multa, i lloguin els seus pisos quan s'ha llogat tota la vida, allà en resident per tot l'any.